família, o les nens i nenes. Avui us explicaré el conte del pirata. Mireu, hi havia una vegada un nen que anava caminant que es va trobar un llibre. A veure aquest llibre que posa. Oh, era la història d'un pirata. Un pirata que estava avorrit en la seva caseta. Mireu, estava avorrit a la seva caseta. I va decidir que volia anar a veure món i que es compraria un vaixell per poder viatjar ben lluny. I així es va ser com anar a buscar el seu vaixell. I mireu, que ja el tenim aquí. Quan ja tenia el seu vaixell... Quan ja tenia el seu vaixell, se'n va anar a Terres Ullanes a veure món. I mentre anava navegant, li agradava molt una cançó, que era l'hàbito meu tenia una barqueta que no podia navegar. L'hàbito meu tenia una barqueta que no podia navegar. I no sabeu per què, i no sabeu per què, doncs perquè era una barqueta de paper. I així es passava tot el dia cantant. Fins que va arribar a Terres molt llunyanes, on feia moltíssima calor. Feia tanta calor que va decidir que es trauria la jaqueta, el jersei, la camisa. I va agafar, es va treure la camisa i... xof! Li va caure en el mar. Quina mala sort que va tenir el pobre pirata. Però en aquestes, que va començar a sentir un vent... veure com bufa el vent... bufava tan i tan fort que fins i tot el vaixell va començar a trontollar... i va anar a petar contra una roca. Què li va passar? Que la roca va esmicolar una part del vaixell. Au, ja no teníem aquest vaixell. I continuava bufant. I pum! Que xoca un altre cop amb una altra roca. I què li passa? Doncs que ja es va quedar sense una altra part del vaixell. I un cop d'onada, amb aquell vent que feia, i un cop d'onada ben gran, va fer... i es va menjar el màstil. I el vaixell es va quedar sense el màstil. Com que ja no tenia ni màstil, ni un costat ni l'altre, que li va passar al vaixell? Va fer cluc, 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 i es va enfonsar. Sort que el pirata sabia nedar. I nedant, va arribar a una de les... d'una illa, i allà, en la roca de l'illa, sabeu què hi va trobar? Doncs hi va trobar la seva samarreta. Oh! I conte contat, aquest conte s'ha acabat. Ara podeu pintar aquesta samarreta ben xula i podeu fer vaixells i jugar entre vosaltres. I espero que us hagi agradat. I... fins una altra, família. Que vagi molt bé. Adéu.